Gràcies, president. En primer lloc, saludar als representants del sector del taxi que estan presents en aquesta sessió i preguntar-li, senyora consellera, què pensa fer la seva conselleria sobre les reclamacions dels taxistes de l'àrea de prestació conjunta de València respecte de la regulació horària amb un màxim de 12 hores laborals diàries de dilluns a diumenge, així com de la prohibició de l'acumulació de llicències que, malgrat la llei de mobilitat, vostès estan consentint perquè segueixen donant-se. Gràcies. Gràcies, senyor Signes. Gràcies, senyor president. Jo també aprofite per a saludar als representants del món del taxi. Senyor president, en primer lloc hem de tindre en compte que la problemàtica que planteja la pregunta es dona no a la Comunitat Valenciana, sinó concretament a l'àrea de prestació conjunta de València. Respecte a la regulació horària, he de recordar que arran de la sentència del Tribunal Superior de Justícia, que va anul·lar l'ordre de 4 d'agost del 2010, la Conselleria va establir en febrer del 2013 un sistema de descans per a l'àrea de prestació conjunta de València que va comptar amb el consens del sector i que està funcionant amb normalitat. Per tant, la prudència aconsella que qualsevol canvi a introduir hauria d'estar també, a ser possible, consensuat per totes les associacions i en eixa línia estem treballant. Respecte al fet de que una mateixa persona siga titular de més d'una autorització, he d'aclarir-li que la llei de mobilitat de la Comunitat Valenciana contempla aquesta possibilitat en el seu article 46.4 per a les àrees de prestació conjunta de més de 1.000 autoritzacions amb un límit del 15%. Com vostè sap, l'única àrea de prestació conjunta en aquesta característica és la de València, en la qual es complís el límit que estableix la llei. Això vol dir que, de forma contrària al que vostè manifesta en la pregunta, la llei, senyor Signes, s'està complint plenament. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula. Gràcies, president. Senyora consellera, la sentència a la que vostè ha fet referència del TSJ de la Comunitat Valenciana, contrària a l'ordre 26/10 de 4 d'agost de la seva conselleria, per la que regulava el sistema de descans obligatori i la limitació diària en la prestació de serveis del taxi, efectivament, en l'àrea de prestació conjunta de València, vostè sap que esta no entra en el fons, la sentència no entra en el fons de la qüestió, ja que se basa únicament en l'incompliment del dictamen preceptiu del Consell Jurídic Consultiu. No s'entra en el fons. Senyora consellera, en l'article 43.4 de la Llei de Mobilitat de la Comunitat Valenciana pot trobar-se l'habilitació legal per a les limitacions horàries que el sector sol·licita al referir que, literalment, les necessitats del servei públic podran establir-se en termes de disponibilitat temporal o espacial del servei. Suposa que sap que en Madrid ha estat aprovat el rellotge i una regulació horària entre 8 i 16 hores segons les necessitats del servei. I en Madrid, que jo sàpiga, governa el PP, senyora consellera. La llei d'acompanyament als pressupostos de 2007, si bé autoritzava el dret a ser titular de més d'una autorització, o supeditava l'aprovació del corresponent reglament que mai s'ha aprovat, per la qual no es podien aprovar les acumulacions des de l'1 de gener de 2007. I a pesar d'això, senyora consellera, han seguit efectuant-se i no s'han anul·lat. I per tant, algú haurà d'assumir la responsabilitat. La llei de mobilitat, la llei 6/2011, el seu article, com vostè ha dit, 46.4, diu molt clar que, amb caràcter general, cada persona serà titular d'una única autorització. I apunta que un reglament no aprovat encara, senyora consellera, i això és la reclamació que se li fa pel sector, establirà les condicions de les acumulacions. Senyora Bonich, en la redacció del pròxim reglament vostè no pot deixar d'atendre la veu de quasi 1.700 taxistes que sol·liciten la regulació horària amb 12 hores màxim de dilluns a diumenge i que representen el 70% dels taxistes de l'àrea de prestació conjunta de València. Amb l'actitud seua, senyora Bonich, està contínuament encenent el taxi de València i això ho paguen els usuaris. Reflexione, senyora consellera. El que està passant és que la majoria d'esta cambra aprova lleis com la de mobilitat que vostès no s'han plantejat ni complir, per molta urgència que tingués el conseller Flores en aprovar-la abans de les eleccions passades. I encara conscient de que no serveix per a res, no volen corregir-les o inclús derogar-la tal com el meu grup li ha demanat en reiterades ocasions. I això, senyora consellera, per no parlar-li de les promeses incomplides que d'això esta cambra s'amolt, com la de l'exconseller Cartagena, el de les Monxetes, perquè així tenim el de les Monxetes, el dels haitians, que avui no està,
és de la ratxola, és de la basura, així tenim de tot en aquesta cambra, però estic parlant-li ara del conseller Cartagena, el de les monxetes, quan en 1996, en la sessió plenària de 28 de novembre, va prometre una llei del taxi, senyora consellera, que, com tot el que vostès prometen, s'ha incomplit de forma absoluta. Senyora Bonig, pacte ja la regulació horària de 12 hores i inclogue-la al reglament. Senyora Bonig, aprove ja el reglament del taxi. Senyora consellera, elimine la possibilitat d'acumulació en una persona física o jurídica de més d'una autorització. Senyora Bonig, traslade al reglament del taxi l'article 52 de la Llei de Mobilitat en allò que fa referència a l'extensió de llicències. Senyora consellera, accelere la solució al conflicte perquè, com li reitere, està encès el sector del taxi. Així ho veníem molts representants, sé que estan negociant amb vostè, i jo el que li demano és que tinga sensatesa, que la negociació vagi bé, que els comprenga aquests 1.700 taxistes i que en definitiva s'aplegui a un acord molt ràpid perquè, repeteix, el sector del taxi no pot estar contínuament en vagues en la ciutat de València perquè els únics que ho pateixen són els usuaris. I els usuaris gràcies. No deuen res respecte de la seva incompetència. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Signes. Señor Signes, coincido en usted en que se está negociando, que tengamos sensatez, pero no solamente para defender a los 1.700, sino para defender aproximadamente las 3.000 licencias de taxi que existen en Valencia y en su área metropolitana, para defender a todos, pero además para defender a un servicio público y defender también a los usuarios, porque usted está viendo o está planteando una determinada concepción del taxi que recoge la ley de movilidad y que yo le tengo que decir que no estoy muy de acuerdo. Yo no estoy de acuerdo con esa visión intervencionista del taxi y se lo dije a los representantes del taxi. Y no estoy de acuerdo porque además en el informe del Tribunal de Cuentas, del Tribunal de la Competencia de la Comunidad Valenciana, cuando informó sobre la ley de la movilidad, estableció que esa limitación de autorizaciones, de acumulaciones, podría ser, y cito textualmente, la limitación contenida en este artículo supone una restricción indebida a la actividad empresarial. Por lo tanto, frente a un sector que sí que pide una licencia, un taxista, una licencia y la limitación horaria de 12 horas, también hay un sector que establece otro tipo de limitaciones y más por razones de servicio público. Usted sabe perfectamente que se está negociando, que evidentemente la sentencia del Tribunal de Justicia de la Comunidad Valenciana no entró en el fondo del asunto, no entró efectivamente. Por lo tanto, no sabemos si esa regulación horaria es o no ajustada a derecho. Pero sí que sabemos entender, o sí desde la Consellería sí lo estamos entendiendo, tener una negociación, una regulación horaria que se pactó y se consensuó. Y como sabe usted, además, ayer se llegó a un acuerdo que el 7 de noviembre se pactará o se realizará una votación para si los taxistas quieren reloj sí o reloj no, en unas condiciones que marca la Consellería de Economía y de Industria respecto al reloj que tendrá que ser homologado para que cumpla las funciones y los requisitos que se establecen. Por lo tanto, seguimos negociando. Ahora, también se les dijo a los taxistas que nosotros, como Administración Pública, vamos a fomentar siempre el pacto y el consenso. Pero cuando hay dos posiciones contrapuestas, para eso gobernamos, señor Signes, somos gobierno, tenemos legitimidad democrática y aplicamos lo que nosotros entendemos, nuestra política y nuestros intereses generales. La defensa de los intereses generales supone que no se destruirá empleo, que se reconocerá y se mantendrá la libre actividad en una actividad como es la de taxi, que son autónomos, y en segundo lugar, la prestación de un servicio público de calidad a los usuarios, que es fundamental, porque aquí hay intereses contrapuestos, todos legítimos, pero al final como Administración y como Gobierno debemos velar no por unos sectores concretos o intereses concretos, sino por la colectividad. Y si ustedes tienen otra posición, pues tendrán que ganar en las urnas y aplicar su posición. Respecto a la acumulación de licencias, le indico que efectivamente solo está determinada en el área metropolitana de Valencia, porque lo establece la ley. Y hay un informe de la abogacía que, como bien usted ha dicho, hay que esperarse reglamentariamente
y no se están concediendo acumulaciones. Por lo tanto, no diga usted que se está incumpliendo la ley, porque no se está incumpliendo la ley. Y el reglamento se está trabajando buscando el máximo consenso, que es nuestra intención, si lo hay bien. Y si no, no le quepa la menor duda que esta consellería, que esta consellera sacará adelante el reglamento. Me gustará que con el máximo consenso, pero en caso contrario, aplicaremos lo que nosotros entendemos que es mejor para el servicio público y para los ciudadanos. Muchas gracias. Gracias, señora consellera.